L'Orfeó Popular Olotí estrena aquest cap de setmana l'obra de teatre Cartes d'amor amb els reconeguts professionals Marta Puig i Jaime Blanc, dos monstres de l'escena que des de fa uns anys estan instal·lats a Olot després d'haver fet carrera a tot el país. Cartes d'amor és la història d'una relació epistolar entre un home i una dona al llarg de prop de 50 anys. És gairebé tota una vida en què es confessen esperances, somnis, ambicions, decepcions, èxits i fracassos. Jo crec que Cartes d'amor, com que és una història que comença d'una parella molt jove, que són amics, comença quan ells tenen 7 anys i acaba ja molt grans. Doncs sí, en tota una vida hi ha de tot. I nosaltres també, en alguns moments, sí que t'hi sentes una mica reflectida, sí. Els protagonistes de Cartes d'amor asseguren que l'Orfeó és una sala molt adient per representar aquesta història perquè té un caràcter intimista. De fet, inicialment l'autor de l'obra va pensar el text com una novel·la. La història de Cartes d'amor és una història muy curiosa porque Gurney, cuando la escribió, allá por el año 80 y finales de los 80, la presentó a una editorial para publicarla como novela. Y la editorial se la devolvió diciendo que era una pieza casi teatral, en el sentido peyorativo que pueda tener el teatro. Albert Ramsdale Gurney va saber donar-li la volta i va reescriure-la com una peça teatral que va acabar sent finalista del Premi Pulitzer, un clàssic contemporani i l'èxit més gran de la seva carrera. L'estrena serà aquest dissabte a les 7 de la tarda. També es representarà diumenge i durant el cap de setmana dels dies 28 i 29 de gener. Les entrades estan disponibles als canals de l'Orfeó.